Presentació de compte de l'informe d'intervenció sobre resolucions i acords adoptats contraris a les objeccions formulades, els acords adoptats en omissió del tràmit de fiscalització prèvia, així com de les anomalies detectades en matèria d'ingressos corresponent a l'exercici del 2017. Doncs de nou el regidor d'intervenció. Bé, aquesta és una nova, un nou informe que ens obliga a la llei actualment, que enguany és el primer aval que es fa. Es va remitir en el seu dia al Tribunal de Comptes el dia 30 d'abril i avui el que es fa és donar compte. Estos reparos que en el seu dia es van alçar ja han passat per plenari en altres ocasions i bueno, pues són 5 reparos que són les que es van fer durant el 2017. Alguna intervenció sobre aquest punt? Sí, Joan. Has dit, Ricardo, que han passat tots per plenari. Alguns, vale. Jo li volia preguntar a Eduardo, si se puede. En l'último reparo de 12.300 euros, en el informe indica, en tu informe, que ha habido un fraccionamiento de contrato, de factura, de facturación. ¿Tú te reafirmas en este informe? ¿Alguna intervención más? Pues también es un punto informativo, no hay que votar y pasamos al siguiente punto.